Estic feliç me l'arreglo per fer caragolar. Sí. Primer que tot se fica el pimentó a trossets. Quan fiques el pimentó a trossets, al rato fiques ceba a trossets també en la xoqueta. I quan ja s'ha fregidet, fiques a l'últim tomata. Com ara, aquí ja està tot ben fregit. Quan ja sigui la tomateta ja sofregida, ja agarres i fiques el picaet, que té 2 alls o 3, el que vull ficar. Un grapat de julivert. Fiques també pa de rodanxes, que sigui ben fregidet, que no sigui cremat, que si no amargarà. Tens que ficar també armeles i cacau. Després fiques pimentó dolç. I també pimienta blanca, però pimienta blanca no fiques quasi, perquè si no serà molt picant. Si vols de gustiga, però no fiques molt perquè no piques massa. Ara anem a agarrar i anem a ficar. Vaig fer això a companyia de la tomata. Anem a ficar ahí dins tot. Molt bé. Ara ho tenim aquí tot picadet. Ho tenim que menejar. Ben menejadet. Quan ja està ben menejadet, entonces se dice que se frisca un poquet, que no se creme, porque de rato. Ara ompliguem aigua en la cassola. Podeu triar-la o de pedra o de ferro, però us aconsello de pedra si voleu fer uns caragols per xupar-se els dits. Ara, això ja ho tenim, i quasi se va ja a punt. Anem a apagar-ho ja. Ja ho tenim fet. I el pimentó per l'ensaladilla també. Anem a agarrar el saquet dels caragols i anem a ficar-ho dins. Ara ja tenim els congelats, que ho deixeu igual com si foren caragols comprats de tenda o plegats per vosaltres. Ja ho tenim ara. Ara anem a ficar-los al foc. Ja ho hem ficat al foc. Ara agarrem això, l'arreglo i ho fiquem ahí dins. Vale? Tot l'arreglo que hem mesclat així de picat i tot, el picat que havíem fet antes del morter, ho fiquem ahí a la cassola. Ara ja ho tenim picat. Ara ho menegem, ben menejat. Un poquet més de caldo que de caragol, com així està. Bueno, entonces ya no fiquem de caragol, sempre s'ha a tope la cassola, però esta vegada he fet menys perquè per demà tinc un altre dinar. I no anem a menjar caragols, he fet caragols pel dia. Solament caragols per avui. Per demà tinc un altre dinar, a veure què faig per demà. Així ho teniu. Ara ja està el foc al màxim, que en aquesta cassola se té que ficar al màxim. I perquè no entre un bicho ni res dins, se agarra la tapa ahora y se tapa. Pero si tienes alguna mosca o mosquito o algo, es un protegir. I ara anem a preparar la ensaladilla. Primer que tot, ja tenim el pimentó torrat. Anem a agarrar-ho i anem a ficar en un plat. I en un altre plat